Hola a tots i totes. Sigueu benvinguts a Orienta, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a tots i totes, ja estem ací de nou. Amb el vídeo d'avui tractarem d'explicar-vos de forma ràpida i senzilla com discorrerà l'inici del nou curs 2021, malgrat que, com ja sabeu, tot pot anar sofrint modificacions en funció de la situació. Aleshores, el que faré serà explicar-vos les mesures d'actuació davant la Covid-19 que han ficat al nostre abast tant la Conselleria d'Educació i Cultura de la Comunitat Valenciana com la informació que ens ofereix el Ministeri d'Educació. En primer lloc, vull comentar-vos que els documents i les informacions que us presente els podeu trobar a la descripció d'aquest vídeo. Us deixo tant els enllaços a les webs de la Conselleria com a la web del Ministeri i altres organismes que ens aporten informació sobre mesures a tindre en compte. També us deixo enllaços a alguns pòsters elaborats per l'OMS i el Ministeri de Sanitat sobre mesures de protecció individual per si voleu dur-les al vostre centre educatiu, tant si sou alumnes com professors, professores, orientadors, orientadores, familiars, etc. El que vull amb aquest vídeo és tractar d'informar-vos sobre les indicacions que hi ha al nostre abast. I no vaig a posicionar-me ni debatre si em semblen millor o pitjor, però sí espero informar-vos d'aquelles actuacions que s'estan ficant en marxa i fomentar l'assistència a centres educatius. Des d'un punt de vista pedagògic és innegable que els centres educatius tenen un paper fonamental en el desenvolupament de la infància, l'adolescència i de la societat en general. És a dir, el dret a l'educació i protecció de la infància han de ser una prioritat en la recuperació de qualsevol crisi. Per tant, és així que estan apareguent documents elaborats per l'UNESCO, UNICEF i l'OMS que comencen a detallar l'impacte que el tancament de centres educatius i el confinament ha suposat i pot suposar en el futur en l'educació, la infància i el conjunt de la nostra societat. Així doncs, jo he de posicionar-me reivindicant l'educació com un factor clau per al desenvolupament i l'adquisició d'habilitats, però també per desenvolupar la salut, el benestar i l'equitat. I ja, abans de començar, sols em queda esmentar que la no presencialitat, malgrat l'esforç de la comunitat educativa al curs passat, ha generat bretxes de desigualtat a nivell educatiu, derivades en moltes ocasions de les possibilitats, de recursos materials, dels recursos digitals i personals que existeixen en els diferents àmbits familiars. A més, no podem oblidar-nos en cap cas que el tancament de centres educatius ha generat un augment de les desigualtats a nivell de benestar emocional i social, ja que els centres educatius possibiliten una oferta de recursos que cobreixen necessitats d'alimentació i recolzament social especialment importants en un moment de crisi socioeconòmica com la que estem sofrint. Així doncs, l'inici del curs 2021 s'ha d'organitzar prenent com a punt d'inici una planificació que ha de permetre complir els objectius educatius i de sociabilitat que afavorisquen el desenvolupament òptim de la infància i l'adolescència. S'ha de reduir la bretxa educativa generada a la fi del curs 19-20, previndre el fracàs escolar, previndre l'abandonament educatiu i garantir l'equitat i la inclusió de tot l'alumnat. Quins seran aleshores els principis o les mesures per al funcionament que han de seguir els centres educatius front a la Covid-19? Doncs així teniu els 6 apartats d'aspectes que cal conèixer per a l'inici d'aquest curs. El primer és informació sobre la Covid-19, el segon, limitació dels contactes, el tercer, mesures de protecció personal, el quart, neteja i ventilació, el cinquè, gestió dels casos i el sisè, altres actuacions transversals. Recordeu que cada centre educatiu ha dissenyat un pla de contingència adaptat a les seves possibilitats i capacitats. No deixeu d'estar al corrent de les instruccions que us poden fer arribar des de centres educatius perquè les mesures s'aniran modificant i adaptant a l'escenari existent en cada moment. Comencem amb el primer punt, que és el d'informació sobre la Covid-19. La recomanació és mantindre a la comunitat educativa informats per a poder prendre les mesures de prevenció individuals i col·lectives recomanades en cada moment.
És important que tots siguem conscients del nostre paper front a les circumstàncies actuals. Per tant, es recomana realitzar recordatoris de les mesures bàsiques i les noves rutines d'higiene i protecció, és a dir, tot allò que siga necessari fins que estiguen totalment assumides per la comunitat escolar. També s'ha de demanar a les famílies la seva implicació en aquesta tasca a casa, alhora que s'apel·la a la seva responsabilitat per evitar que alumnat que ha estat en contacte amb casos sospitosos o confirmats de Covid o que presenten símptomes compatibles acudisquen als centres educatius. Anem ara amb les mesures de limitació dels contactes. Des del Ministeri i la nostra conselleria, les consignes són que s'ha de garantir l'assistència presencial de tot l'alumnat i en el cas de prioritzar, es recomana prioritzar sempre l'alumnat als nivells i etapes inferiors. També es recorda la necessitat de mantenir la distància interpersonal d'almenys 1,5 metres a les interaccions entre les persones de centres educatius i entre els llocs escolars. En educació infantil i primària, es recomana l'opció d'establir grups de convivència estables, GCE, el que s'ha donat també per anomenar grups bambolla, formats per un màxim de 20 alumnes que conformaran grups de convivència estable on es limitarà al màxim el nombre dels contactes. Aquests tipus de grups eviten que siga necessari guardar la distància interpersonal de 1,5 metres. Podran socialitzar i jugar entre si sense haver de mantenir la distància interpersonal d'una manera estricta. Pel que fa a l'ús de la mascareta, hi ha hagut tantes modificacions que hem d'esperar per estar segurs del seu ús o no, però la informació més recent sembla indicar que seran obligatòries des de 6 anys. Tot i això, sí que us recomanen limitar les interaccions amb la resta de grups del centre educatiu. Pel que fa a l'educació secundària, sempre que siga possible, la presencialitat a centres serà la norma. Malgrat això, en aquells centres on aquesta presencialitat no es pugui garantir per la quantitat d'aules disponibles i d'alumnat a les aules, es poden organitzar configuracions diferents. Tant els grups de primer d'ESO com els grups de primer de formació professional bàsica, els grups de PEMAR, de millora l'aprenentatge i el rendiment, els de PR4, han de garantir la presencialitat de l'alumnat al centre, és a dir, tindran presencialitat completa amb reduccions de la ràtio corresponents. Pel que fa als grups de segon d'ESO, hi ha una discrepància entre les instruccions més actuals que indica el Ministeri i les que arribaren als centres educatius en juliol. Aleshores, no és del tot segur que siguin completament presencials si no es poden garantir les mesures de ràtio establides. Pel que fa a la resta de grups, es poden considerar fórmules semipresencials. En aquestes distribucions que s'han proposat, el grup d'alumnes es dividiria en dues parts i assistiran a classe en dies alterns, és a dir, la meitat del grup assistirà dilluns, dimecres i divendres la primera setmana i dimarts i dijous la segona, mentre que l'altra meitat del grup ho farà al contrari, dimarts i dijous la primera setmana i dilluns, dimecres i divendres la segona. Tot i això, també hi ha centres que consideren altres opcions, com, per exemple, oferir grups en torns de vesprada per a batxiller o d'altres. Però heu d'estar atents a allò que s'indica des del vostre centre educatiu i les possibilitats que puga ofertar, perquè queda en l'autonomia dels propis centres tractar de fer allò que siga millor per al seu alumnat, tractant alhora que la presencialitat siga el més semblant a l'ordinària possible. Tanmateix, s'insta als centres a fer ús d'espais a l'aire lliure, organitzar les entrades i eixides de centres de manera escalonada i reduir al mínim els moviments d'alumnat per al centre educatiu. Pel que fa al professorat i les famílies, es recomana evitar les assemblees o reunions presencials i fer-les telemàticament o a través del telèfon, correu electrònic, etc. Les interaccions pel que fa amb persones externes al centre educatiu es reduiran al màxim, facilitant que l'acció es pugui desenvolupar també de forma telemàtica. I això, lamentablement, inclou els progenitors de l'alumnat que s'incorpora a educació infantil, ja que aquest curs no podran participar-hi dins de l'aula. Però, d'altra banda, l'alumnat amb necessitats específiques de suport educatiu que disposen d'assistents personals reconeguts, és a dir, personal de suport de l'ONCE o altres fundacions i associacions, podran estar al centre en contacte amb l'alumnat al qual assisteixen, sempre amb mascareta i mantenint la distància interpersonal. Finalment,
Pel que fa al transport fins als centres educatius, la recomanació és fomentar el transport actiu, caminar o la bicicleta. I en casos en què s'ha de fer ús del transport col·lectiu, ens remeten a les mesures preventives i a la normativa que existeix al respecte. Amb totes aquestes recomanacions, la nostra conselleria també indica clarament quan no s'ha d'acudir al centre educatiu. Mireu, si es presenta a casa qualsevol simptomatologia, com tos, febre, és a dir, més de 37 graus i mig, dificultats en la respiració, etc., que pogueren estar associades amb la Covid-19, o si s'ha estat en contacte estret, o s'haguera compartit espai sense mantindre la distància interpersonal amb persones afectades per la Covid-19, fins i tot en absència de símptomes, s'ha de fer quarantena almenys de 14 dies. I què ens diu la conselleria de l'alumnat que presenta condicions especials de salut i dels treballadors i treballadores vulnerables als centres educatius? Doncs tant aquest alumnat com els treballadors i treballadores vulnerables per a Covid-19, per exemple, persones amb hipertensió arterial, malalties cardiovasculars, diabetis, malalties pulmonars cròniques, càncer o immunodepressió, podran tornar al centre educatiu sempre que la seva condició clínica estiga controlada i ho permeta. Tot i això, s'han de mantenir les mesures de protecció d'una manera rigorosa. Continuem ara amb les mesures de protecció personal. Sembla que tots ja les coneguem, però per si de cas anem a repassar-les ràpidament. En primer lloc, higiene de mans, llavant-nos-les amb aigua i sabó, així com amb gel hidroalcohòlic. A més, us deixo a la descripció un enllaç i uns pòsters recordant com fer-ho de forma correcta. Evitem també tocar-nos el nas, els ulls i la boca i al tossir o esternudar, cobrir-nos la boca i el nas amb el colze flexionat. Pel que fa a les mascaretes, aquest punt és el que més dubtes en genera, perquè les reunions dels representants polítics i els canvis en les mesures sobre usos de les mascaretes van i venen cada dia. A un dia de començar setembre la cosa està així. A educació infantil la mascareta no és obligatòria. A educació primària i secundària la mascareta serà obligatòria tant amb el grup de convivència estable com fora. Òbviament, vull afegir que si pot ser que la mascareta siga reutilitzable, per allò de cuidar el planeta, encara millor. Destacar que no és recomanable l'ús de la mascareta en menors de 3 anys i està totalment contraindicat en xiquets i xiquetes menors de 2 anys per el risc d'asfíxia. També no es recomana amb persones amb dificultats respiratòries o amb persones amb discapacitat o situació de dependència que impedisca suficient autonomia per a llevar-se la mascareta amb seguretat. Pel que fa al professorat, l'ús de la mascareta serà obligatori en totes les etapes. A més, els centres comptaran amb mascaretes quirúrgiques per a utilitzar en el cas que algú iniciï símptomes mentre s'activa el seu aïllament i aplicació del protocol de gestió de casos. Us deixo també a la descripció infografies sobre recomanacions i ús de les mascaretes, però com ja he dit anteriorment, aquest punt és el que més dubtes més genera, perquè a les reunions dels representants polítics i els canvis de mesures sobre els usos de les mascaretes van i venen cada dia. Continuem amb aspectes relacionats ja amb la neteja i ventilació i la gestió de casos. Com que no vull estendre'm molt més, us comentaré que centres, amb els seus plans de contingència, han previst un increment en la neteja i desinfecció i la ventilació de les instal·lacions. Tanmateix, els centres educatius ha d'haver habilitat un espai Covid-19 per a possibilitar l'aïllament de qualsevol persona que iniciï símptomes compatibles amb el Covid-19 i estiga a l'espera del seu trasllat i informació a la família. Així que, pel que sembla, almenys podem estar tranquils en part. Dins d'aquest apartat d'altres actuacions transversals, he inclòs les instruccions per a les activitats extraescolars i complementàries i els serveis de menjador escolar. D'una banda, les activitats extraescolars i complementàries s'ajustaran a les mesures de protecció i prevenció que hem esmentat en apartats anteriors, distància social, ús de mascaretes, registres d'alumnat, etc. Però es tractarà de promoure activitats que es desenvolupen fora dels centres. D'altra banda, els serveis de menjador escolars incidiran en les mesures d'higiene personal com evitar compartir aliments, utensilis, begudes, etc. Però com que l'ús de la mascareta
és del tot inviable, des de la nostra conselleria i el Ministeri es fan algunes propostes extra. En primer lloc, una organització de l'espai del menjador que puga garantir la distància interpersonal d'1,5 metres amb excepció de si és utilitzat per grups de convivència estable. A més, s'han de crear circuits d'entrada i eixida senyalitzats i un sistema de recollida de les safates que siga segur. En segon lloc, també s'obri la possibilitat de fer ús de les aules ordinàries per a menjar, mantenint l'estructura dels grups de convivència estable. En aquesta opció se'ns planteja fins i tot la idea d'incloure aquesta tasca d'involucrar l'alumnat en la preparació de l'espai per a menjar, la preparació del servei, l'assumpció de les normes d'higiene, com una oportunitat educativa transversal, que pot ser fins i tot profitosa per als més menuts i no tan menuts. I ja arribem a l'últim apartat que vull descriure, les mesures específiques que s'estableixen per a educació especial, ja que a aquests centres es plantegen algunes mesures addicionals a les esmentades. En primer lloc, a més de crear grups de convivència estables, l'alumnat compartirà tota la resta d'activitats junts, és a dir, al pati, al menjador, etc. A més, el professorat especialista en pedagogia terapèutica, els especialistes d'audició i llenguatge i fins i tot els fisioterapeutes han de realitzar les seues intervencions sempre amb el mateix nucli de convivència si és possible. En segon lloc, l'entrada i l'eixida dels centres, la distribució dels lavabos i els desplaçaments pel centre rebran una atenció acurada amb aquest alumnat. En tercer lloc, des de la conselleria insten al personal a intensificar la higiene de mans amb aigua i sabó, evitant, si cal, l'ús de gel hidroalcohòlic en aquell alumnat que es fica sovint les mans a la boca i evitar també deixar-lo accessible i sense supervisió per evitar possibles intoxicacions. Per últim, de la mateixa forma que es desaconsella l'ús de la mascareta en menors de 2 anys, també es desaconsella en persones amb discapacitat o amb situació de dependència que els impedisca ser autònoms per a llevar-se-la. Doncs, fins ací la informació que volia presentar avui, però no volia acomiadar-me sense deixar algunes reflexions que em semblen superimportants. D'una banda, és molt important no estigmatitzar aquells que han patit la malaltia, perquè ens pot passar a qualsevol de nosaltres, igual que s'agafa un refredat, o una grip, o un virus estomacal. Ningú no cau malalt per gust, i segur que ningú ho busca. És cert que la malaltia pot esdevenir molt greu, però si algun alumne, alumna, professor o professora ja està bé com per a poder tornar a les classes, l'hem d'acollir i tractar amb respecte. I em queda demanar-vos a l'alumnat i les famílies que feu un exercici d'empatia amb els responsables de centres educatius i sanitaris, així com amb els professors i professores, perquè la seva tasca no és senzilla i sols volen el millor per al desenvolupament de l'alumnat i de la societat del futur. Finalment, vull aprofitar el vídeo per a felicitar als mestres i mestresses, als professors i les professores, als equips directius per l'esforç i les ganes que van ficar el curs passat, perquè tot funcionarà el millor possible en una situació per a la que ningú ens havia preparat. Enhorabona i moltes gràcies, companys. Bé, doncs, fins ací aquest vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.